Continuem el primer capítol, després d'una escena romàntica amb la nova personatge femenina d'Uncharted 2 Among the Thieves. Estem a dins d'un tren, com no? I hem de fer un saltiró per agafar-nos en un altre vagó. Som-hi, doncs. Ens desplacem a la dreta de la barra i ja tenim el camí a seguir. Com sempre, una regla a l'hora de buscar tresors és que mai segueixis el camí marcat. Sempre intenteu girar-vos d'esquena per veure què hi podeu trobar, perquè molts cops hi veureu això, un altre tresor. Un petit salt i ja tenim el tercer tresor. El cau Amulet Tokchak. Com sempre, gràcies a www.badajocs.cat.